Avui anem a parlar de la ruta de la Font Nova en el Valle de la Casella. Esta és una font desconeguda per la gran majoria de senderistes que visiten el Vall de la Casella, però no per això no té també el seu encant com a senda i per tant també per a descobrir la seva flora. Anem a començar deixant el cotxe en l'aparcament i seguint les senyals, continuant per la pista que descorre junt al barranc de la Casella. Des d'aquest punt eixim per la ruta que té dos parts ben diferenciades. L'anada, que és més tècnica, que avança per el barranc de la Casella, i la de tornada, que és un trajecte molt més senzill per estar caminant per dins de lo que és el barranc. Segons l'època de l'any trobarem alguns matorrals en alguns punts que haguem d'anar amb molt de cuidado, però no serà difícil seguir per esta senda. No obstant, la dificultat és una marxa tranquil·la, es va avançant per el barranc durant el recorregut fins a la font. En aquest punt s'ha de tindre molta cura de no passar-se'n, ja que deixem el barranc i també enfilem per una senda que puja per l'esquerra per un barranquet fins a tornar a l'aparcament. Esta és una ruta molt ben indicada i és fàcil de caminar per ella i que des del grup de comunicació digital del CIRA esperem que la disfruteu i sobretot també que la divulgueu.